Poc després de dinar, aquest fum intens alertava els veïnats de Felanitx. Just darrere l'emblemàtica nau de Sindicat, el foc ha cremat més de 3.000 metres de zona agrícola i material de construcció. En principi això ha afectat un cementer de Rostoi, després ha agafat una zona de bessures, escombros, rodes i material de construcció, i ja mos començava a agafar un pot de vegetació forestal, tot i que s'ha pogut aturar en el començament de la zona forestal. Per evitar que comencés a cremar la massa forestal de la Mola, hi han intervingut efectius del Libanat amb un helicòpter i una avioneta. També hi han fet feina bombers del parc de Felanitx i de Manacor, ja que el foc s'ha declarat en una zona urbana. L'incendi ha començat al costat de la carretera i les flames s'han estès fins aquí, fins a aquesta zona on hi havia pneumàtics, provocant un fum molt negre visible des de molts punts del poble. Han circulat fotos des de preses des de la banda del poble, des de la banda de la benzinera, i clar, i el fum negre pareixia que efectivament que venia del sindicat i que era el sindicat o les naus aquestes que hi ha aferrades en el sindicat el que havien pres, però era un efecte òptic, gràcies a Déu. L'incendi s'ha donat per extingit a les 6:30 i ara la Guàrdia Civil s'ha fet càrrec de la investigació per esclarir-ne les causes.